Ara et podran recollir la roba que no vulguis a domicili, gràcies a la iniciativa de Roba Amiga, en Can i l'Ajuntament d'Olot. Aquest és un servei gratuït i es farà dos cops a la setmana i només hauràs de fer una trucada a l'Ajuntament al telèfon 972-279-101. Aquest any, des de Roba Amiga i l'Encant, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot, iniciem un nou servei de recollida de roba a domicili. Bàsicament, serà un servei que es farà dos dies a la setmana, ara en principi fins que agafi rodatge, que serà els dimarts i el dijous al migdia, on la gent que tingui un mínim de 5 quilos de roba a casa seva i estiguin interessats en que els hi passem a recollir, nosaltres gratuïtament passarem a recollir-la. Per tal de contactar amb aquest nou servei de recollida que fem en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot, s'ha de trucar al 972-27-9101, que és el telèfon de l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament d'Olot. Allà prendrà les dades i es quedarà un dia perquè des de Roba Amiga passem pel domicili a recollir la roba. Què més s'ha de dir? Que és una experiència pilot, que iniciem aquí a Olot bàsicament perquè és la ciutat on nosaltres vam començar a recollir fa 15 anys i segons el rodatge, segons el funcionament que tingui aquest nou servei de recollida de roba a domicili, llavors ho portarem a altres ciutats de la província de Girona amb prou importància com pot ser un Figueres, com pot ser un Girona, ciutats una miqueta grans. Amb la crisi, la quantitat i la qualitat de la roba que recollim amb els contenidors de roba ha davallat una miqueta. I davant doncs, d'una situació de crisi el que has de fer és innovar i buscar nous sistemes, i importem a la Garrotxa una prova que s'ha fet a Barcelona, gestionada per la Fundació Formació i Treball, que és una organització que depèn de Càritas de Barcelona, de que ja porta un any de rodatge aquesta experiència fent-se a Barcelona, els resultats són bons, la qualitat de la roba és bona, i creiem doncs, que val la pena provar-ho aquí a la ciutat d'Olot, que és un lloc controlat, un lloc, un espai on ja tenim 15 anys de tradició de recollida de roba usada, i que, bueno, que és un espai prou propici on poder fer una prova pilot per a veure si realment funciona aquesta experiència que podem extrapolar a doncs, altres ciutats. Llavors, què més? Doncs en cas de que no ens avinguéssim en tema d'horari o de quantitat, la gent ja sap i coneix que aquí a Olot hi ha 14 punts de recollida on hi ha contenidors de roba amiga, 365 dies l'any, 24 hores al dia, on es pot dipositar la roba dirigida a fins socials, aquí a la comarca.